I és veritat que soc una persona simpàtica en línia general, i alegre, i bueno... Esbojarrat. Bueno, esbojarrat no, Esbojarrat no. A vosaltres els semblarà, però jo esbojarrat no soc. I gens, a més. I no he fet mai, no soc una persona esbojarrada. Soc neguitós, podria ser que tingués tendència a la melangia, però jo esbojarrat no soc. I després jo, per exemple, vaig deixar la beguda, he deixat en la nit, he deixat les drogues en línies generals, perquè clar, jo no puc llevar amb ressaca. Les havies provat? Les drogues totes, i tu també o no? Bueno, tothom. Algunes. Això és el titular, no? He probado todas las drogas. Merda, hòstia, ja he pringat. Però no, jo estic natíssim ara mateix, perquè necessito el cap clar. He provat les drogues i t'ho arreglaré. I he fet un trio també, he fet de coses. Està bé, és un bon titular, Marc, no? Sí, doncs posa tu que el posis. Vull dir que a més els recomano que visquin esquenes de la moda tan tranquil·lament. Ara, a més, si estem en un punt que tu ara entres a qualsevol botiga cara, barata, mitjana, regular, mercadilla, no mercadilla, tal, i per poc burro que siguis, ja vesteixes normal. Mira, jo me'n vaig comprar unes camises, 50 euros un lote de camises d'aquesta del Ralph Lauren, arrugades escaroses amb la flor de la tintoreria, mira com vaig que semblo Casper, però vull dir, no, sí, cap. Jo trobo que estem en un punt boníssim, això, a la moda, que pot fer el que doni la gana, el vesteixes, el desvesteixes, la pots canviar d'estil, insisteixo que t'ho donen tant... una que vol anar ben vestida, o una que vol anar de pija, ho pots fer. Una que vol anar tirada, no sé, i pel matí vas d'una cosa, per la tarda d'una altra, i etc. O sigui, això de la moda a la mort. A la gent en general, a mi em parla pel carrer i em parla amb mi, em diuen ole tu, que bé, que ens ho passem, i la gent és molt simpàtica amb mi. Avui concretament, és un dia que m'ha vingut una senyora, a Francesc Macià, una pija o pseudopija, que m'ha dit que veure que hi ha tanta pluma, que quin horror, una senyora gran, que ella tenia un germà també com mucha pluma, i que horror, que espanto, que estava fent molta propaganda sobre aquest assumpte. I jo li he dit, li he fotut un rotllo patatero a aquesta dona que s'ha quedat planxada, perquè he dit, senyora, llavors què fem? I has destinat temps? Home, que si m'hagués pogut estar 2 hores més. No arribaves? Perquè aquesta senyora a mi m'ha dit que, a veure, que almenys que calma, que calma amb ser marica, que calma. Dic, calma què vol dir? Aquest discurs que vostè m'estigui dient que calma amb ser marica, on va? Perquè si ens hem de calmar, fins a quin punt m'he de calmar? En quin moment vostè estarà tranquil·la que jo sigui menys marica? O sigui, en quin moment vostè estarà tranquil·la? Perquè tot això sabem com acaba, perquè està als llibres, que ja tenim molta informació la gent. Això està als llibres, em diu Tercer Reich, diguéssim, escolti, perquè després a més darrere dels marica van el gitano, van el negre, van la dona, van l'altra, van la polaca, van la no sé quantos... Vull dir que tot això és un... En quin moment vostè troba que la deixarem d'ofendre o hauríem d'estar nosaltres... Què ens hem de moure perquè vostè no es foti nerviosa? Això, i després, i B, això t'ho he dit a aquesta senyora així, i després vostè, en quin moment, això on porta? On la portarà? Què ens porta, la càmera de gas? Perquè aquest discurs allargat, saps? Si nosaltres no féssim cas... Quina finalitat té? No, quina finalitat té, no. On acaba el seu discurs? Home, senyora, no, vinga. Va, Lília, o sigui que la fa molt bé. Però aquestes coses t'hi has de trobar poc, Marc. Poc, afortunadament, però no és mèrit meu, sinó mèrit de la societat catalana, escolti. També és veritat que si se t'acosten per dir-te això, escolti, vostè menys propaganda i tal, no està mal, perquè vol dir que hi ha un rum-rum, diguéssim. És que jo estic amargada, ja li he dit, senyora, vostè està amargada, vostè deixa de ser homòfoba, que a més no li he dit que deixi de ser homòfoba, deixa de ser homofòbica, o sigui, tota l'estona dient-ho malament, però com que era pija, jo que no s'han enterat si li estava parlant en català o en castellà, que li estava parlant, perquè la millor deixa d'estar amargada. Vinga, jo ara me'n vaig, que tinc moltíssima gana, li he dit. Així mateix li he dit. Li he dit, jo ara me'n vaig a menjar una polla. Doncs bueno, no li he dit això. No sé que tenia gana d'espagueti. Menja uns yokisobas salaríssims. Això del feminisme haurà de travessar el periodisme. Igual que l'antiracisme. I ja està. No? I creus que s'està travessant ja? No encara, però tot arribarà. Tot arribarà, claríssimament. I què hem de fer, Marc? Esperar una mica, s'ha de tenir paciència i perseverar. És temps i paciència i resistència. Això s'ha d'estar físicament bé, però has d'estar fort perquè has d'aguantar aquí, s'ha d'aguantar una mica, però sí, clarament. Però vull dir que jo ara trobo que ja, mirant tot això del cas Rubiales, aquí hi ha un punt d'inflexió. Amb el tema de Rocío Carrasco hi va haver un punt d'inflexió. De fet, allò s'ha carregat tota una cadena, com aquell qui diu. Però hi ha un punt d'inflexió, sí, amb tranquil·litat, i després jo crec que ara estem sent
s'està apretant molt y es que oigan, esto, o que et deia abans, esto está a pluma, mucho maricón, todo el rato habla de lo mismo. Venga, señora, ¿qué quiere que hable? Que digui que m'agrada a mi Jennifer Aniston, que bona està Jennifer Aniston. Jo la trobo ideal, que va molt vestida, que m'encantaria ser amiga seva, que mira el cabell que porta, que bona actriu que és genial, la tia com a empresària, de Morning Show, que no l'he vista per un marit se la mira, que és tot fantàstic, però clar, jo no diré que està bona, o sigui, no se'm passa pel cap. Sortir de l'armari és una cosa complicadíssima, això la gent no s'ho figura. En línia general, jo vinc d'una família normal, una família civilitzada i demòcrata, fixa't tu, hippies. O sigui que això és increïble. I ja costa en aquestes circumstàncies, però no tant pel que tu puguis tenir a l'entorn. Bueno, hi ha els que tenen l'entorn més complex, ja no t'ho explico perquè trobes aquest entorn, després has de sortir. Però és que tot plegat no trobes ni les paraules. Pots moltíssima informació i a més moltíssimes més opcions, diguéssim, perquè tota aquesta cosa, la cosa queer, que jo la trobo magnífica, i per tant, jo quan era petit jo era el rei, és que sortir a l'armari, és que no sabia ni que estaves, o sigui, no sabies ni que estaves dintre d'un armari, i tu notaves que no anava res a dir, però això m'interessa, però però no tenia informació, ni tu, ni els del teu entorn, ni les escoles per descomptant, ni hi havia mitjans. Ara a vegades que diuen, no, és que hi ha molts mitjans de comunicació, hi ha moltíssimes coses, es publiquen molts llibres, i però què diu? Escolti, vostè no sap el que és, però això què és? Escolti, que és la gràcia d'estar en democràcia, que hi hagi molt de liu. Molt d'embolic i molt llibre publicat i molt podcast i molt t'agraden més, menys, n'hi haurà que estan millor, pitjor o tal, però bueno, tot això és informació. Però no, també a les xarxes socials també es cola l'ultradreta. Bueno, guapa, per l'ultradreta però es cola tot el més també, dic, que s'ha de colar. Llavors jo tota aquesta informació no la teníem. La dificultat bàsica, tenint jo en molt bona posició de hacker, o sigui, no teníem la informació i ja, jo trobo que t'has de defensar en la mesura del possible i argumentar des de la tranquil·litat o més o menys tranquil·litat, però s'ha d'argumentar, però bueno, cada recallat no, és que a més, jo t'ho recomano molt, a qualsevol tipus d'agressions d'aquestes característiques, no cal que siguin homòfobes, poden ser masclistes, poden ser racistes, hi ha moltíssimes formes d'agressió, com sabem, però si tu tu has d'estar preparat per l'agressió tota l'estona. Jo surto al carrer i dic, bueno, a veure qui m'agredirà avui. Després no, clar, a veure per on van. Primer per esquivar, però després també per respondre, perquè si no respons arribes a casa i et menges, hagués pogut dir, Déu meu, et quedes paralitzat, Déu meu, i no, i això no. És que, a veure si ens entenem, jo soc d'esquerres perquè penso en això. Penso en el que jo tinc, en el que he tingut, d'on vinc, com ho he aconseguit, com ho han aconseguit els meus, etc. Llavors jo dedueixo, en el meu cas concret, jo no sé, jo comprenc que algú que vingui, jo què sé, que sigui un Habsburg o que sigui una persona ultramilionària, aquest pensament no el tingui perquè dona per fet de la benaurança. Però en el meu cas, i la meva història familiar no és aquesta, llavors a nosaltres, en la meva nissaga concretament, ens afavoreix, per exemple, una cosa tan senzilla com la democràcia o els drets socials. A nosaltres ens afavoreix, això ens ha afavorit, però m'afavoreix a mi, afavoreix a les dones de la meva família, als nens i als mascles de la meva família, afavoreix fins i tot als animals. A les mules de la meva família ha afavorit la democràcia. Per tant, jo soc demòcrata i soc progressista, sí, i després, i a més, jo que soc marica, a mi m'afavoreix, diguéssim, ser progressista. Però vull dir que jo no sé exactament la gent que no és progressista serà perquè no hi han pensat o perquè no s'hi han trobat o perquè no han pogut expressar-se lliurement, perquè mariques n'hi ha tot arreu, de persones, jo què sé, que n'hi ha tot arreu. Per tant, jo crec que, bueno, l'esquerra estem aquí esperant tranquil·lament a que vagin arribant, perquè no em sembla una mala opció, diguéssim. Que pugi l'ultradreta em preocupa moltíssim, però bueno, perquè jo tinc cultura general, qualsevol persona que tingui cultura general o que hagi fet l'EGB una mica en condicions, veu què passa quan l'ultradreta puja. Quan l'ultradreta puja baixa tot el de més. Tot el de més, però tot el de més, tot el de més. Baixa el nivell de l'aigua al mar, puja la pol·lució, puja l'ultradreta, puja la pol·lució i baixa el nivell del mar. O sigui, però és una cosa que està registrada històricament, per tant, bueno, això una. I respecte jo veig la qüestió política amb esperança. Amb esperança. Jo crec que el camí que s'ha recorregut aquí a Catalunya no ha estat en va. Jo crec que hi haurà d'haver generositat per totes les parts. Jo crec que tot el que seria un tipus de soroll que les parts han de deixar de banda. Crec que hi ha d'haver concentració, crec que hi ha d'haver maduresa,
Jo crec que hi ha hagut molt dolor, tant els que han estat a la presó, com els que han estat atonyinats, com els que han estat a l'exili. Hi ha hagut dolor. Això tota la per part de Pedro Sánchez i els seus equips han de saber que estan davant de gent adolorida i això s'ha d'anar en compte i s'han de mirar els ulls i s'han de muntar com cavallers i com senyores, que és possiblement el que siguin, no? I després s'ha de pensar en la ciutadania.